Per aquells dies sortia una normativa de la Unió Europea que feia impossible arribar-hi legalment i es van donar subvencions als estats per aixecar murs i filats de ganivetes a totes les fronteres. No hi havia cap altra opció que embarcar-se en una pastera i fugir, perquè els seus països semblava no haver-hi futur. Joseph i Mary estaven entre el grup dels que emigraven. Es varen conèixer pel camí i decidiren fer el darrer tram del viatge a la mateixa barcassa. S'estimaven i volien fer camí junts a la vida. A mitjanit, la pastera s'enfonsava i varen trucar a l'Helena Maleno perquè els ajudés. Salvament Marítim d'Almeria, gràcies a l'avís, va rescatar tothom de bon matí. En arribar a port, varen ser reconeguts per personal sanitari i posats en autocars cap a altres ciutats. De matinada, en baixar de l'autocar, els acolliren espontàniament unes persones voluntàries i des d'allí els varen destinar a un centre de menors. Maria ja estava embarassada quan va arribar al centre. Varen demanar que els posessin junts per viure plegats l'embaràs, però no hi havia centres de nois i noies. Els faltaven només uns mesos per fer els 18 anys i van decidir escapar-se per poder-se retrobar. En arribar a la ciutat, varen buscar institucions i llocs que els allotgessin, però no sabien on anar ni coneixien a ningú. No disposaven de papers ni sabien que hi tenien dret. No els deixaven empadronar-se i això els negava l'accés a cap servei social, suport sanitari o alimentari. S'instal·laren en un parc de la ciutat perquè l'embaràs de Maria ja estava molt avançat. Els grups de suport espontanis de la ciutat varen demanar als coneguts una llar provisional on poder allotjar-los, però feia temps que la xarxa de solidaritat estava molt saturada de demandes. Es varen complir els dies i com que no tenien on anar, no sabien a qui avisar ni que tenien dret a anar a urgències, el nen va néixer al parc sense assistència. Els whatsapps i les xarxes socials van anunciar el naixement. També, pels centres on hi havia els companys, va córrer la notícia i tothom va voler anar-los a visitar. Entre tots, han decidit que es dirà Jesús. El mateix dia de Nadal, punt de referència, els va poder acollir en un dels seus pisos. Després, unes voluntàries els van ajudar a tramitar els papers i a trobar recursos per a l'infant. Gràcies a la nova llei d'estrangeria, però sobretot a la feina de les voluntàries i de noves vies, el 6 de gener varen arribar com un regal els papers i el permís de treball. Ara només els falta una oferta de feina per poder treballar. Si algú en té cap, que ho faci arribar a aquestes institucions, perquè hi ha molts joves esperant aquesta oportunitat. Des de Betlem, que també podria ser qualsevol ciutat de casa nostra, per a TV Betlem, Laia Bonet. Ombres marginades que amagant històries èpiques. Ombres de carn i pell que ningú no vol veure. Menors no acompanyats els diuen menes. Si duien un sarró, el duien ple d'esperança. I si no duien res, el cor els bullia l'ànsia. De trobar mar enllà, un racó on l'existència fos més benevolent del que ha estat la seva terra. No imagino pitjor estatus que ser mena. O potser sí, ser migrant menor i nena. No han vingut per fer por ni per fer pena. Busquen un futur que els ha girat l'esquena. I han arribat a un lloc on hi ha feina i hi ha cultura, però també hi ha ceguesa per allò que no es vol veure. I és fàcil tancar els ulls quan s'ha de plantar la cara que són nens o adolescents, orfes de tot, però plens de vida. I on els posaríem? En els nostres pessebres, potser amagats entre ramats. Oques i roques, pensem que al mig sempre hi tenim el protagonista, que també era un nen, humil, però en família. No imagino pitjor estatus que ser mena. O potser sí, ser migrant menor i nena. No han vingut per fer por ni per fer pena. Busquen un futur que els ha girat
l'esquena. Ni papers ni passaports no et fan tenir humanitat. Estar viu i haver nascut és el que ens dona dignitat. Ni gènere, raça o edat no et fan tenir humanitat. Estar viu i haver nascut és el que ens fa ser respectats.